Tenim la millor platja del món i no és casualitat, és un esforç conjunt d'aliances, de treball incansable des de l'administració, de treball coordinat amb els agents del sector turístic. No hi ha platja com la de Gandia perquè no hi ha platja que tinga els serveis que té Gandia, com ho demostren els 20 reconeixements que hem assolit enguany. Sols en la platja nord, 9 banderes. La bandera blava, som decanos en bandera blava, 39 anys consecutius, fundacionals. En la platja de Marenys de Rafelcaït són 3 les banderes, en la platja de la Uiren són 6, en el centre blau de l'Aula Natura del Marxal de Gandia una altra més i una altra bandera més també en el Sender Blau. Estos distintius són un reconeixement al treball ben fet. Totes aquestes banderes són la consolidació d'un èxit de ciutat. Estem per a reconèixer i per a agrair, i per això la hissada de banderes mai és en solitari ni és estrictament institucional, ho és amb les persones que ens ajuden a tindre la platja en perfecte estat de revista tots els matins. Gandia reafirma aquest model turístic que s'ha treballat al llarg de molt de temps però que s'ha consolidat de qualitat, d'excel·lència, de sostenibilitat, des de luego també com a ciutat líder i capdavantera també en polítiques turístiques.